D'aquí a pocs minuts, l'Aitor té hora amb el seu metge de capçalera per tal de fer un seguiment al seu problema d'insomni. Lluny de sortir al carrer per anar al centre d'atenció primària, se situa davant l'ordinador esperant rebre una trucada. Bon dia, què tal? Bon dia, doctor. Bé, bueno, avui entre la calor i el meu insomni hem dormit poquet, eh? Aquesta és una de les primeres visites que l'Aitor fa a través de videoconferència. Es tracta d'una prova pilot impulsada per l'Ajuntament de Barcelona amb què es vol facilitar el seguiment mèdic a les persones amb problemes de mobilitat. Els avantatges és això, és que el temps previ a la visita te l'estàs estalviant, que no ets d'estar a la feina, escolta, que ets d'anar al metge, que perdo tot el matí. No, aquí són 10 minuts i et pots connectar, estiguis on estiguis. Llavors, és un ordinador amb connexió a internet i una webcam, no necessites res més, és molt senzill. A més, el sistema permet fer un intercanvi de documents o enllaços d'interès i també deixar constància del més important de la visita. En principi això ho has de trobar en la informació de salut, eh? Vale, doncs ara ho mirarem. El document és un document de la societat que parla de l'insomni, eh? Sí, tenim aquí la pàgina web del Camfic. L'atenció virtual no substitueix la presencial, sinó que la complementa. Ara bé, aquest sistema permet al professional reduir les visites a domicili, un temps de desplaçament perdut molt valuós. Pensa que fer una visita domiciliària no és una visita de 10 minuts, perquè has d'anar, fer la visita i tornar, per la qual cosa sempre és mitja hora mínima. Per tant, amb aquesta mitja hora pots fer 3 visites de videovisita de 10 minuts si no són complicades, no? De moment el sistema s'està provant al CAP Sardenya amb una trentena de pacients. Properament s'ampliarà a 2 centres més i s'espera que en el futur es pugui implantar a la resta de la ciutat i que arribi a més perfils de pacients.